Rússia, església de la Mare de Déu. Al costat de l'edifici principal de l'església s'ha construït un altar addicional. Es veu que l'addició tardana és molt pitjor en qualitat. Està feta de pedres i restes de maons. Però el més curiós és que abans, en aquest temple, hi havia enormes arcs sense parets. Aquí, abans hi havia passadissos, un espai buit. Es veu que la paret d'aquest arc es va fer més tard. Un altre maó, un altre tipus de col·locació, una feina molt dolenta. Van col·locar els maons sobre una taula de fusta, no van fer un suport de maons. Tot aquest arc està construït amb maons molt més tard de la construcció de l'edifici de l'església. Mirem-ho des d'un altre angle. És perfectament visible l'esquerda entre la paret i la construcció posterior. L'esquerda va pel costat de l'obertura tancada. Els maons són diferents, el color del morter és diferent i l'amplada de les juntes és variada. Sense cap dubte, l'obertura en arc es va tancar més tard. Resulta que aquests grans arcs anteriorment no tenien parets, hi havia passadissos cap al carrer, a les tres bandes. Voleu dir que en el fred clima rus no és possible utilitzar una església així? Per què els russos primer van construir una església sense parets i després es van posar a tapar de manera negligent grans obertures en arc?